m'espiaran? Sí. A mi? Sí. M'espiaran quan sigui al lavabo? Sí. Tot té importància. O sigui que els contracto perquè m'espien. Sí, així podrem saber l'abast del problema i trobar-hi una solució. Vet aquí el problema, les coincidències. Estem tots connectats. Ha transcendit mai el temps i l'espai? Sí, no. El temps sí, l'espai no. No sé què vol. Em separa un vidre! Hola, Albert, com va això? Ho veieu? Què fa? Explica'ls-hi què fas. Què? Puc deixar de ser jo mateix? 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 Jo mateix. Jo mateix. Calla. Estranyes coincidències. Dijous vespre, al millor cinema. Només a IB3. I tot seguit, de Majestic.